Desamor no és açò és el títol de l'obra guanyadora del 5è Premi Joan Benejam de relat en menorquí. L'autora és la ciutadanenca Cili Pont Sabater. El jurat va triar la seva obra sobre el maltractament a les dones i destacar la seva creació literària en l'àmbit de la poesia i especialment en la glosa. Els segon i tercer premi també varen recaure en dones, l'equatoriana Daniela García i la menorquina Pilar Allés. Els guardons es lliuraren a nit passada al Club Nàutic de Ciutadella durant el sopar de gala del 5è aniversari de sa fundació, que ja supera els 700 associats a totes les Balears. En aquests 5 anys una cosa que hem aconseguit de la Fundació és que hagin vingut als nostres actes gent del Partit Popular, gent del Partit Socialista, gent del PI, gent de Ciutadans, a la qual nosaltres aquesta transversalitat, que és una cosa que no havia passat fins ara amb els temes lingüístics, perquè desgraciadament sempre s'havia polaritzat molt, per nosaltres suposa molt i estem convençuts que a la llarga aconseguirem rompre les barreres polítiques i que la majoria de partits, de formacions polítiques se'n donin compte que protegir el menorquí és una cosa de tots i que no és una qüestió política.